Hola, bon dia, benvinguts a Encreua i Encerta, un espai on aprendre a solucionar els mots encreuats que Màrius Serra publica al diari La Vanguardia. Soc Violant Martí i us acompanyo un dijous més a la resolució dels mots encreuats d'avui, dijous 2 de juliol. Ho faig conjuntament amb la Biblioteca Montserrat Abelló del barri de les Corts de Barcelona. Avui és la tercera sessió i, si us sembla, us proposo solucionar els mots encreuats d'avui dijous 2 de juliol, que correspon al número 10.864. Si no teniu la graella, me la podeu demanar pel correu electrònic que us poso aquí a continuació i, si us sembla bé, comencem. D'acord? Doncs vinga. Començarem pels horitzontals. Horitzontal. Núvols en forma d'embut rotatori que en arribar a la Terra arremolina tot allò que troba. Núvols anirà aquí, és a l'horitzontal, aquí, com que és plural, m'atreveixo i poso una S. No en tinc ni idea de com poden anar, què poden ser els núvols. Com tampoc en tinc idea del que ve a continuació. Banc d'arena que s'acumula prop de la boca d'un riu. Aquí. Tampoc ho sé. Quan no ho sé, doncs segueixo. Dos horitzontal. Bestiesa amb orelles llargues. Bestiesa amb orelles llargues. Bé, anirà aquí, no ho sé. En tot cas, com que sembla ser que és femení, poso una A. Tot i que a vegades he d'anar en compte aquestes coses que prevec, però bé. Continuo. Diu sencera, incòluma. Una cosa incòluma és una cosa que no ha tingut mal. Per tant, sencera incòluma, sembla ser que és femenina. Va, posaré també una A. Sempre em pot ajudar, això. A continuació diu, l'ada endreçada segons un ordre molt conegut. Quan diu un ordre molt conegut, acostuma a ser o bé ser un ordre numèric o un ordre alfabètic. En aquest cas, com que parla de la Ada, Ada, el nom d'Ada, si l'ordenem alfabèticament, doncs ens sortirà A, D. D'acord? Doncs vinga, continuem. El 3, que tendeix a fugir d'estudi. Que tendeix. La veritat no ho tinc molt clar. De moment, doncs, continuo. En un cert sentit, pronuncio el nom d'un mur. Recordeu, quan diu en un cert sentit, vol dir que ho hem de fer al revés. Pronuncio el nom d'un mur. Un mur, com es pot dir un sinònim de mur de 3 lletres, també pot ser un dic, no? I que casualment és la primera persona també d'un sinònim del verb pronunciar, jo dic. Per tant, serà dic. Ho poso al revés perquè m'ha dit en un cert sentit. 4, de 2 lletres. Pit mig amagat. Em diu un pit. Quan diu mig amagat vol dir que hi ha una part del pit que no es veu. Acostuma a ser la primera. Per tant, serà IT. Aquí. IT. Sí? Continuo. Malaltia caracteritzada per una excessiva secreció d'orina. Aquí. En el 5, en el 4. No ho sé. La deixo aquí. A continuació diu, començo a pujar. Si començo a pujar, fixeu-vos bé, pujar, de 2 lletres, començo a pujar, doncs ha de ser PU. El 5 diu, blat, ordi i altres menes de Choco Crispies. Doncs què serà? Doncs serà els cereals. Sí? En un cert sentit, això ja sabem que vol dir que anirà al revés, unitats de capacitat elèctrica. És a dir, unitats de capacitat elèctrica. Com que diu unitats, poso una S. I la capacitat elèctrica no ho sé. Doncs vinga, ho deixem aquí. 6. Emprenyat. Aquesta ja ha anat sortint, Quan un està emprenyat també es pot dir que està irat, d'ira. Doncs vinga, ja la tenim aquesta. De tan alta no hi surt tota. Quan una cosa és molt alta i diu que no hi surt tota, acostuma a ser que no hi cap. És tan alta, doncs li falta el cap. Per tant, serà
LTA. LTA. Continuem. Garbell per purgar el gra de l'era. No ho sé. No ho sé el que és un garbell aquest. Un sinònim de garbell. Ja el trobarem. A continuació, ens cal per respirar. Què és el que ens cal per respirar? Ens cal l'oxigen. Dignes de fe. No ho sé. Preposició multiplicadora. Aquesta sí que la sé. Si repasso totes les preposicions, veig que hi ha una preposició que és la que em multiplica el per. Sí, anem esborrant això, que així em queda espai per escriure. El 8. Llàstima que et fa acabar la presó. La llàstima. Un sinònim de llàstima que està relacionat amb que ens fa acabar a la presó, doncs, la pena. Aquest és facilet, no? Sinònim. Al final, opremsi. Quan diu que al final opremsi, tenim la paraula premsi i diu al final, com que aquí només tenim 3 lletres, hem d'agafar les 3 últimes. M, S, I. Aquests ens van molt bé, perquè són molt fàcils i ens van omplint foradets, i això ens va molt bé. Tingué por, passat. Tingué por. Ja hem vist que un sinònim de tenir por és el verb témer, d'acord? I llavors, si jo conjugo el verb témer en el passat, serà temer. Recordeu que en els mots encreuats no es posen mai accents. Llavors, clar, a vegades ens pot despistar o pot haver-hi algun joc de paraules. A la cua del demiurg, doncs aquí una altra vegada, demiurg, les 3 lletres finals, doncs U, R, G. Els establiments més diamantins del petit comerç. Quins són els establiments que venen diamants? I fa referència al petit comerç, doncs són les joieries. I diu, a les portes de Dinamarca, si diu a les portes de Dinamarca vol dir l'inici de Dinamarca, doncs ha de ser una D. D horitzontal, persona que obra en favor d'un autor. No en tinc, no ho sé. El deixem aquí, ja sortirà si és que surt. Obsessiva compulsiva, una cosa que és obsessiva compulsiva, és a dir, una cosa que es va repetint i és una mania. Per tant, obsessiva compulsiva serà maníaca. 11. Sense columnes. Va aquí. No ho sé, no tinc idea d'arquitectura, doncs de moment ho deixem aquí, així. Relatiu a la vida dels éssers vius. Doncs tampoc ho sé. Passo. Níquel negatiu. Si diu níquel, hem de fer referència a l'element químic, per tant posarem NI. Per què diu negatiu? Perquè quan volem dir una cosa, quan volem fer una frase en negatiu, acostumem a posar ni plou, ni, és a dir, també és una paraula que ens serveix per dir coses negatives. Continuem. Aquests són de mal ensinistrar. Aquests són de mal ensinistrar. Em puc atrevir a posar una S, perquè serà plural. Aquests són, ells són. A continuació, aquest cant no és pas de gos. Fixeu-vos bé, ens està dient que la paraula cant no és de gos. D'acord? Un gos també es pot dir un ca. Doncs, si no és de gos, ens apareix NT. D'acord? A continuació ens surt el est, que és el punt cardinal, una E. El rap agitat. Aquí ens vindrà la paraula rap posada de qualsevol manera, és a dir, l'haurem d'agitar, no? L'oli que provoca ganyotes. Quin és aquell oli que antigament es donava per curar algú? L'oli de ricí. De 4 lletres, ricí, que era molt amarg. A continuació diu, a l'entrada dels oceans. Recordeu, quan diu el cap a l'entrada, a les portes, vol dir les primeres lletres. Per tant, serà O, C. Fixeu-vos bé que només posant els principis, els finals, ja ens ajuda molt, ja anem traient.
14. Filtre, garbella, cola. Aquí. No sé què és, però és tercera persona, per tant, acaba en va. Això també m'ajuda molt, anar posant els acabaments dels verbs. I ho venguis a qualsevol preu, tu ho venguis. Anirà aquí, doncs, com que diu tu ho venguis, també puc posar IS. Bé, ja hem fet una passada dels horitzontals. Anem a fer ara els verticals, si us sembla. Permeteu un moment? Que si no, em quedo sense veu. Doncs vinga, anem a fer els verticals. Diu, engany molt dolorós perquè el practica una persona de confiança. Fixeu-vos bé, no ho sé, però en canvi acaba amb aició. Acaba amb aició. Doncs l'engany també pot ser una traïció. Sí? És a dir, que al fer tots els horitzontals m'ha anat bé, doncs, i així completo el vertical. O estan les jardineres que es gloriegen de les seves flors. No sé què diu, però com que és plural, i acabarà amb S. D'acord? Doncs vinga. Seguim. Uaire, també. Què és un uaire? Un uaire és una persona que ven ous. Doncs fixeu-vos bé, si ven ous, aquí em surt AT. Per tant, podria posar UAT. Una persona que ven ous. Un uaire. A continuació, varietat de quars, calcedònia verda amb inclusions d'actinolita. No ho sé, és un terme molt... Sé que comença així, però no ho sé. I l'última dels verticals diu est. Tornem a tenir un altre E. 3. Reial Club Deportiu. Doncs Reial Club Deportiu. Continuem amb el 3. Que fa volada a la manera d'un ràfec. Un ràfec, recordeu que és la part que surt d'una teulada perquè l'aigua no caigui per la façana, sinó que és la que surt. Doncs si diu que té la forma d'un ràfec, serà rafegat o rafegós o rafegal, no ho sé, no ho sé. Està clar que d'aquí ja em puc ajudar molt. Continuem. Principi administratiu, doncs vinga, com que comença, diu principi, doncs AD. A continuació diu sodi social. Sodi social, si fa referència al sodi, és Na. Per què surt el social? No ho sé, si algú m'ho pot explicar li agrairé, perquè porto anys fent muts encreuats i mai sé perquè en el sodi social, que és el símbol, en el cas del sodi és el símbol del sodi, quan diu sodi és el símbol del sodi, però perquè afegeix social no ho sé, li hauré de preguntar a l'autor i mai he tingut ocasió. Així comencen totes les detencions, doncs si diu que comencen detencions. A continuació diu frontó en l'arquitectura clàssica, que vindria aquí. Avui en termes d'arquitectura jo ja us he dit que no domino, però bé, anem fent. Acceptava una herència, va aquí, acaba en vas, tercera persona, és a dir que aquesta ja la tinc, doncs vinga. Camps plantat de fajols, doncs són fajolars. Fajol, fajolars. 6. Baixa. Fixeu-vos bé, si diu baixa, el que està clar que és tercera persona, aquí poso una A, i llavors diu baixa, i diu alguna cosa que diu lla, acabarà amb lla. Deixem-lo aquí, ja veurem si després el podem afegir. L'examen més temut. Quin és l'examen més temut? El que ens fa més por de fer. Hi ha exàmens escrits, però també hi ha exàmens que són oral. Bé, per l'autor, doncs, aquest és el més temut, l'oral. El 7 vertical, ens cal per respirar. Ja ens havia sortit aquí, doncs aquí afegim una O. Aquest no veu per sistema. Una persona que no veu, es fa referència a beure alcohol, en aquest cas, que no veu per sistema és un abs
temi. Fixeu-vos bé que estem omplint aquesta paraula que no en teníem ni idea, és a dir, que anem avançant. Estranyament poc densa. Una cosa estranyament poc densa, de moment deixem-la així. El 8. El que fa vi. Recordeu-vos, aquest també ha sortit altres vegades. El que fa vi, en aquest cas, fa referència al nombre romà, aquest d'aquí, que és el 6. Llavors, el que fa 6, normalment en diem que és el 6è, no? Doncs el que fa 6, m'he perdut, és el 6è. Doncs vinga, hi posem manetes. Posar manetes en un objecte és posar nanses, i una nansa també es pot dir una ansa. Per tant, si diu que posem manetes, posarem ansem, nosaltres. Ribes gens romàntiques. Aquí en surt la paraula ribes. La paraula ribes està composta per ri i per bes, un bes, un petó. Si diu que no són romàntiques vol dir que no hi ha petons, no? Per tant, ens queda el ri. Aquí estic. El ri. Nou vertical. En la història de la literatura oriental són 1001. Home, què és el que són 1001? Les nits. D'acord? Pèsol d'una varietat de llegum allargassada i alada que es menja tendra i amb tavella. Són els tirabecs. 10. Deixades per mortes. No sé què pot ser el deixades per mortes, però el que està clar que acabarà... Inclús m'atreviria a posar aquí una D. Tot i que és raro això. Però és veritat, si són deixades per mortes, és un participi, no? Doncs llavors haurà de ser participi femení, haurà de ser així, haurà d'acabar així. Comença, fixeu-vos bé, una cosa que comença i, ni, si, a. 11. Sol sonar damunt del sol. Què és el que sol sonar damunt del sol? Ara ens anem a la música. De l'escala musical, la nota que hi ha damunt del sol és el la. Al nord de Sardenya, tornem a estar una altra vegada, una manera de dir a l'inici de Sardenya, al nord, la part de dalt, doncs és Sardenya. De la naturalesa de la teia, doncs fixeu-vos bé una cosa, una teia és una d'aquestes, no em surt, és una d'aquestes branques que tenen una resina que serveix per cremar. Doncs si és de la naturalesa de la teia, ha de ser teiós. Escaire, sempre que ens diu l'escaire, fa referència a la lletra L, perquè té la forma d'escaire. Ferrocarrils catalans, doncs ferrocarrils catalans, FCC. 12. Tornat a pesar per assegurar-se l'exactitud d'un pes. Fixeu-vos bé, si diu tornat a pesar, acabarà, és un infinitiu, pesar, i una cosa que la tornem a pesar, diem que repesar. Comença a odiar, és fàcil. 13. Afartem. Afartem està clar que acaba amb em, perquè som nosaltres que afartem. I si afartem, hauríem de buscar un... Afartar vol dir menjar molt. I un sinònim de menjar molt és atipar. Per tant, serà ati... A veure, què diu? Atiparem, perquè diu afartarem. Afartarem, efectivament. Terme botànic que presideix Cincinnati. Si diu que presideix Cincinnati, fixeu-vos bé, només ens queda afegir aquí una i. Aquí m'he equivocat, que això d'aquí no era infinitiu, sinó que era participi. Repassat. I llavors ja a la darrera diu catúfol. Un catúfol és un d'aquests objectes que serveixen per agafar l'aigua i pujar-la. Un catúfol, d'una nòria. També es pot dir un
Només ens falta aquí un caduf. I la darrera que diu escrius i descrius, per tant ha de ser redactes. Què passa? Que afegint els verticals hem omplert molts horitzontals que no sabíem i això ens ha anat molt bé, d'acord? Fem la segona repassada, us sembla? Doncs vinga, núvols en forma d'embut rotatori que en arribar a la Terra remolina tot allò que troba. Doncs, què són? Són els tornados. Banc d'arena que s'acumula prop de la boca d'un riu, em falta la primera lletra i em surt el FAC. Això em fa pensar que just al sud de Catalunya hi ha la badia dels alfacs, que justament ve de la barra aquella que hi ha a la desembocadura del riu Ebre. Un alfac és aquesta barra d'aquí, és aquesta barra, d'acord? Fixeu-vos bé, aquesta era la bestiesa i em surt la rocar. Una bestiesa també pot ser una rocada. Sencera, incòluma, i només em falta aquí una lletra, intacta. A continuació, que tendeix a fugir d'estudi. Que tendeix a fugir d'estudi i només tinc un ací. Que tendeix, no m'atreveixo a posar, però en canvi el que sí que m'atreveixo aquí és en el 4 horitzontal que feia referència a l'enfermetat, enfermetat caracteritzada per una excessiva secreció d'orina. Doncs fixeu-vos bé, què em falta? Em falten les vocals aquestes. Diabetis. Aquest ja el tinc i aquí m'ha sortit la unitat elèctrica, que és el faradat. I llavors, com que estava en plural, és farats. Aquests d'aquí ja els tinc tots. M'ha sortit el garbell, us en recordeu del garbell? Doncs és un arer. I m'ha sortit el 7 horitzontal que deia dignes de fe. Doncs si són dignes de fe, són fefaents. El 8 em sembla que m'ha sortit, ja el tenia, aquest també. Llavors el 10 horitzontal, diu persona que obre a favor d'un autor. Segueixo sense saber-la, aquesta ja la tenia. A l'11 sense columnes. Si diu sense columnes em podria atrevir... Bé, deixem-ho així. En canvi m'ha sortit a l'11 horitzontal que deia relatiu a la vida dels éssers vius. Doncs m'ha sortit la paraula biòtic. I efectivament, biòtic té aquest significat. Aquests són de mal ensinistrar, doncs no sé exactament encara molt bé com va, el deixo. I llavors, us en recordeu d'aquí del 13, que m'ha sortit el rap agitat? Doncs només em falta la P. Continuo, l'oli de ricí, aquest d'aquí el tenia. I llavors, la 14 horitzontal diu filtre, cardella, cola. Llavors, aquesta d'aquí ha de ser sa, da, sa. Sí? I l'últim d'aquí que deia ho venguis a qualsevol preu és saldis. Una cosa que saldes és una cosa que ja, com aquell qui diu, a qualsevol preu la vens. Inclús a vegades la pots arribar a regalar. Doncs vinga, els verticals ens falta a la segona part de l'1 que diu estan les jardineres que es gloregen de les seves flors. Fixeu-vos bé, comença amb U i acaba amb E. Diu les jardineres, però pot ser qualsevol persona que es gloriegi d'una determinada cosa. És una persona ufana. Ufanes. Amb la qual ja sabem que aquestes dues paraules que no sabíem, una comença amb F i l'altra amb A. Ja va bé. Aquesta era aquell mineral, que tampoc en tinc ni idea, la calcedònia verda, no en tinc ni idea, continuo. I llavors aquest d'aquí era el del ràfec, tampoc ho sé, malament, i el 4 vertical era el frontó en l'arquitectura clàssica. Com es pot dir un frontó? Tampoc ho sé, continuo. El 5 vertical diu acceptava una herència. Acceptar una herència, només ens falta aquí una lletra, és el verb adir. Adir vol dir acceptar una herència, doncs és adeia, que es conjuga igual que el verb dir. A continuació tenim aquest altre que també ens falta, que era el sinònim de baixava, doncs de balla,
de balla, aquesta ja la tinc, aquesta d'aquí era l'estranya, que correspon al set horitzontal, diu estranyament poc densa. Aquest ja està, el 10 vertical, diu deixades per mortes, atuïdes, i d'aquí em surt l'evasiu, atuïdes, és quan tu deixes una cosa per morta, és del verb atuir, d'acord? I llavors evasiu. Tot això ja està, Llavors fixeu-vos bé, ens queden aquesta zona d'aquí que és una mica complicada, perquè surten paraules molt tècniques, dues d'arquitectura, una paraula, és a dir, surten paraules una mica tècniques. Aleshores, aquest d'aquí és el 10, és el que deia, persona que obra en favor d'un autor. No ho sé, aquest era el mineral aquell, aquest era el que feia referència als ràfecs. Llavors, el primer que he fet jo, quan arribo a aquest punt, que ja no sé com va, me'n vaig als diccionaris que hi ha a internet, recordeu? Diccionari de la llengua catalana, de l'IEC, el diccionari.cat, me'n vaig també al diccionari enciclopèdic, me'n vaig al diccionari de sinònims i vaig buscant. El primer que he fet ha sigut buscar aquest mineral que fa referència a la calcedònia verda, és un mineral. I m'ha sortit que és un mineral que es diu prasi. Bé, és com es diu, doncs ja està. A continuació, en aquest d'aquí és el que fa referència al frontó. He buscat un sinònim de frontó, que és la part de dalt, en l'arquitectura clàssica és la part de dalt d'un edifici. I llavors un sinònim és la paraula timpà. I llavors, a partir d'aquí, mal rex. He buscat paraules que comencessin per mal i que acabessin per ec. Llavors m'ha sortit el malarec. Malarecs. Els malarecs són això, aquests són de mal ensinistre. D'acord? I llavors aquí, que posava estranyament, doncs és rara. I si us fixeu aquí només em falta una lletra i aquí me'n falta una altra. Llavors, aquí he vist que era fautor i aquesta d'aquí és estilar, que fa referència a estilar sense columnes, d'acord? I així ja queda tot complet. Espero haver-vos ajudat, recordeu que estic a la vostra disposició i res, us espero la setmana propera. Moltes gràcies per la vostra atenció.